Gràcies. Per part de la CUP, té la paraula la senyora Gibert. Bé, abans de tot, nosaltres no acostumem a sumar-nos a les mocions. Els senyors regidors ho saben, ho expliquem sempre a la Junta de Portaveus. Tenim una espècie de norma interna en la qual, si no hem participat en la redacció o no hem ajudat en alguna qüestió d'aquella moció, doncs ens limitem a votar a favor, que ens sembla doncs, que és potser més prosaic, però efectivament doncs, és el que compta. Només volem manifestar que en aquesta moció ens ha costat seguir aquesta petita regla interna que tenim. Ens hauria agradat molt també signar-la conjuntament amb el grup d'iniciativa i la resta de grups, perquè pensem doncs, evidentment que els CIEs són una vergonya per a la nostra societat. Els CIEs, que com deia la senyora Munia, no tenen un caràcter oficialment i teòricament penitenciari, a la pràctica ho operen com autèntiques presons que priven de llibertat a persones per simple fet de no tenir un tràmit administratiu i haver canviat de país, això sumat a una infracció, etc. Dir-li alojamiento temporal a aquestes institucions on es vulneren els drets fonamentals de les persones, com el dret a la llibertat, el dret a la comunicació, el dret a la defensa i d'altres, em sembla no propi de vostè, senyora Munia, té un calat bastant allunyat del que són aquestes institucions. No s'ajusten ni amb les prescripcions legals, ni amb les garanties mínimes, ni amb les constitucionals, ni amb les relatives al dret internacional. I jo, nosaltres afegiríem que no s'ajusten sobretot a les normes de decència humana en general. La seva existència, com vostès saben, ha generat riuades de tinta indignació a casa nostra, a la resta de l'Estat, per descomptat, i altres instàncies internacionals i de preservació dels drets humans. Avui en tenim una bona mostra. Així ho relaten diversos informes que els convido que visiten a la pàgina web de Tanquem els CIEs. Dels CIEs, les persones que n'han pogut sortir han relaten abusos, privacions de drets, etc. A més, els casos detestables, horrorosos, que comentaven el senyor d'Esquerra Republicana. Sentim vergonya com a membres d'aquesta societat per no haver anat el primer dia de construcció d'aquestes institucions a treure pedra a pedra d'aquesta construcció, sincerament. Sentim vergonya que encara estiguin dempeus. Pensem que els CIEs s'han de tancar, no només el de Barcelona, sinó tots els que hi ha a l'estat espanyol, i no se n'ha d'obrir mai més cap. CIEs mai més contra ningú. Gràcies.